L'Oficina Jove del Bages començarà dilluns que ve a donar servei d'assessoria per a les entitats juvenils i estarà gestionada des del CAE Manresa. Aquest nou servei, dins d'una oficina que està impulsada pel Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat i gestionada per l'Ajuntament de Manresa amb la col·laboració del Consell Comarcal del Bages, serà a nivell comarcal. I això doncs, pot veure's doncs, solventat en part per aquesta assessoria que proposem a dur a terme a l'Oficina Jove del Bages, que serà doncs, una mica a demanda a mesura que es vagi, comença a partir de la setmana que ve, i a partir que es vagi sol·licitant doncs, seran atesos i se'ls podrà orientar doncs, amb aquests temes. I esperem que vagi molt bé. La solvència dels que ho faran està contestada, per tant, ara és això. Però és veritat que s'ha anat dificultant també conèixer l'accés als recursos que tens també com a entitat. És dificultós, justificar és dificultós, però això són coses que tant passen a les entitats juvenils com a les entitats no juvenils. Però entenc que pel fet de ser juvenils hi ha aquest extra d'això, del fet de ser tendres i encara no haver hagut d'organitzar-se potser molt per resta de facetes de la seva pròpia vida. No? L'assessoria tindrà l'objectiu d'oferir informació i orientació a persones joves que vulguin crear noves entitats o per a joves que formen part d'entitats i associacions juvenils ja constituïdes i que vulguin millorar el seu funcionament, ja sigui per a la redacció de projectes, per assessorament en la gestió del marc legal, fiscal i comptable, per ajudar-los a trobar línies de finançament, participar en activitats internacionals o rebre informació en la gestió del voluntariat. Això és un tema amb el qual hi ha poca preparació, poc coneixement, i a més hi ha poc relleu. És a dir, les persones que ho saben fer, ho saben fer, i quan marxen, s'emporten aquesta cultura amb ells. I l'entitat en aquest sentit queda orfa. És a dir, sabem com muntar la pinya d'un castell i que canviarà el cap de colla, però la pinya es continuarà fent igual, però com es demanava la subvenció, hem de trucar aquella persona i demanar-li com es feia, perquè ningú o molt poca gent de les que queda això es fa. Per tant, aquesta era una realitat que també creiem que empenyia, no? A tenir aquesta o a crear aquest assessorament. Totes les persones que vulguin fer ús d'aquesta nova assessoria caldrà que es posin en contacte amb l'Oficina Jove del Bages, enviant un correu electrònic a participaciobages@oficinajove.cat i posteriorment concertar una cita. L'assessoria no té un horari fix d'atenció, sinó que es desenvoluparà a partir de les demandes que vagin sortint.